Bona tarda. Il·lustríssim senyor alcalde Marc Castells, honorable Alba Vergés, vicepresidenta primera en funcions de presidenta del Parlament de Catalunya, pare Bernabé Dalmau, com a representant del Pare Abat i de la comunitat benedictina de Montserrat, senyora Montserrat Cadevall, presidenta de la Federació Catalana d'Entitats Corals, il·lustríssim senyor alcalde de Sant Cugat Sesgarrigues, regidors, estimats familiars del mestre Joan Just. Benvolguts conciutadans i amics, ha arribat el dia de l'esperat concert que hem preparat amb moltíssima il·lusió per homenatjar un gran músic, una gran persona, un referent per a generacions de músics i mestres, a qui mai no podrem agrair prou l'enorme tasca que va fer en temps molt difícils. Joan Just, amb la seva humilitat i senzillesa, no era gaire amant dels homenatges. Jordi Dalmau, en el seu llibre Petita història del mestre Just, il·lustrat per la Pilarín Vallès, relata com el mestre Just deia de broma que ell no volia homenatges perquè recordava que en van fer un al seu pare, a Sant Cugat Sesgarrigues, i com que la majoria d'actes es van celebrar al carrer, sembla que es va constipar i al cap de poc va morir. Nosaltres no l'hem fet al carrer, aquest homenatge, sinó al seu teatre més estimat, a costat de l'antic conservatori, aquest teatre on es van estrenar la majoria de les seves obres. Hem intentat oferir el millor homenatge i el millor retrat musical del mestre Just, amb obres primerenques, com la seva sardana El somni de la Ventafocs, fins a la seva obra pòstuma, els 3 quadres simfònics que van sonar aquí per darrera vegada fa 62 anys, sota la direcció d'Eduard Toldrà. Però el millor homenatge és que tota aquesta meravellosa música, com veureu, sonarà de les mans dels seus hereus musicals, entre els quals m'incloc. Hem recollit la llavor que ell va sembrar i que va continuar tots aquells mestres nostres, molts dels quals es troben entre nosaltres. Volem també homenatjar-los a ells i als que ens han deixat. Afortunadament tenim l'honor de tenir aquí entre nosaltres el seu deixeble més universal. Moltes gràcies, Jordi, per la teva presència. Gràcies i per molts anys, mestre Joan Just. Estem segurs que des del cel, on no en tenim cap dubte que hi ets, somriuràs i ens encoratjaràs a seguir estimant la música i, el més important, a fer que l'estimin les futures generacions. Gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos. Perdoneu una cosa més de caire pràctic. Aquest concert s'enregistrarà, hem enregistrat també l'assaig general d'aquest matí, però volem una bona gravació que pugui quedar per la posteritat. Per tant, us demano, si us plau, que desconnecteu els telèfons mòbils, molt important, i que reprimiu tant com pugueu els estossecs. Val. Deia de broma amb alguns músics, vaja, com fèieu habitualment amb els concerts en plena pandèmia, oi, que de cop es van acabar els estossecs. Doncs, una altra última cosa és que hi ha un petit canvi d'ordre, que és la Sandra Rosset i el Joaquim Font faran primer l'obra Pastorcillo i en segon lloc el Crepúsculo. Gràcies. Bé, bon vespre a tothom. Primer de tot, agrair a totes les autoritats, la gent que ens acompanyeu, especialment a la família, i vull agrair, en nom de la ciutat, no cal dir-ho, el Daniel Mestre, el comissari d'aquest any just, que ho està fent molt bé i que penso que val molt la pena que des de la mateixa ciutat d'Igualada siguem molt generosos en homenatjar aquesta figura. I després us en parlaré, però abans vull agrair al Jordi Savall, que ens acompanyi, i estimada Maria Bartels, gràcies també per acompanyar-nos. Moltes gràcies per ser aquí a casa vostra. En Jordi l'he sentit moltes vegades parlant amb passió d'aquest gran pedagog que va ser el mestre Just, una persona increïble. De fet, aquest any just ens permetrà, i crec que cometríem un error si ho féssim, veure que no podem quedar-nos només amb això. Seria un error com a ciutat
que aquesta flamarada del 125è aniversari del seu naixement quedés amb coses magnífiques que hem fet, aquesta exposició extraordinària que podeu visitar a la Tanneria, a l'Arxiu Històric Comarcal de la Tanneria. Us recomano que l'aneu a veure perquè entendreu la magnitud del personatge i, per tant, molt important, o que hem dignificat l'entrada a l'Escola de Música amb aquell plafó on surt la seva fotografia, però també expliquem qui va ser aquest gran homenot, en paraules de Josep Pla, que és el mestre Just. Fixeu-vos, va fer una gran feina pedagògica i el mestre Savall, que avui ens acompanya, n'és un exemple, i molts d'altres que segurament avui sou aquí, que el veu conèixer personalment. Però no ens podem quedar aquí. I ell va ser capaç de fer, fixeu-vos, la primera coral que va fundar l'Escola Camptòrum, que avui ens acompanyaran aquí i que crec que té molt a veure amb la potència musical de la persona, la coral mixta i la banda de música que van ser fundades per ell. Increïble el llegat que es deixa, però com us deia, seria un error molt gran que la ciutat es quedés només amb això, amb la placa a l'Escola de Música que porta el seu nom, amb aquesta exposició que explica la seva història i la seva vida, i amb aquest concert que serà meravellós, però que, amb un munt de moments hipersònics en els que vivim i amb la rapidesa que viu aquesta societat actual, quedarà amb un bon record segurament i només. I per tant jo ja li vaig dir amb el Daniel, ho vull fer públicament, crec que seria injust i seríem una ciutat gasiva en el reconeixement si no anéssim més enllà a partir d'avui. Jo ja li vaig dir, us ho dic públicament, vull que quedi constància i que per tant en sigueu coneixedors de que hem de recopilar tota la seva obra dispersa, l'obra no publicada, recopilar-la, però alhora també, i afegeixo i doblo l'aposta, Daniel, crec que veient en aquests actes un munt de persones que ens han explicat, com el mateix mestre Savall, el munt d'anècdotes de la persona, de la quantitat d'influència que va tenir sobre moltíssimes famílies que s'estimen la música d'Igualada, no completar aquest recull de tota la seva obra perquè sigui publicada amb una biografia en la qual es contempli aquesta figura extraordinària. Per tant, aquest és el compromís que agafo com a alcalde de la ciutat d'Igualada i, per tant, el llegat del mestre Just quedarà permanent també pels segles dels segles. Moltíssimes gràcies a tots. Deixeu-me presentar, no cal presentació, però amb tots vosaltres, el gran mestre igualadí Jordi Savall. Jordi, endavant. Moltes gràcies, estimat alcalde. Bravo per aquesta iniciativa, i és importantíssima, i crec que Igualada ha de fer una gran actuació perquè la memòria del mestre Joan Mestre es quedi amb nosaltres i sigui motiu de reflexió per continuar treballant com ell feia per l'evolució de la música. Hem de recordar, per comprendre què va ser la vida del mestre Joan Just, que quan ell estava en ple de joventut, 30 i pico d'anys, va començar la Guerra Civil. Quan es va acabar la Guerra Civil, hi havia la Segona Guerra Mundial. Doncs és com molts músics de la seva generació no va poder fer l'evolució que hagués tingut de fer per la seva qualitat musical, per la seva capacitat creativa, perquè totes les circumstàncies van frenar la vida de molts músics en temps de guerra i en temps de patiment. Dit això, us puc parlar del meu record del mestre Just. No estaria aquí ara si no hagués existit el mestre Just. Perquè jo, quan el mestre Just tenia 50 anys, més o menys, un dia d'octubre de fa 75 anys, un marrec de 6 anys a punt de fer el 7, va anar a les escoles pies i a les 9 del matí començàvem la missa, i en aquesta missa hi havia una petita coral que cantava. L'endemà mateix vaig anar a veure el mestre Just i li vaig dir, amb tota la meva ingenuïtat, vull cantar. I ell què va fer? Va dir, canta. I vaig cantar. I em va dir, vine demà a tal hora. I vaig començar a aprendre música amb ell, cantant. No llegint solfeig ni sapiant, sinó cantant, que és la manera que tots aprenem a parlar,
Aprenem a parlar abans d'aprendre la gramàtica. I cantar abans d'aprendre el solfeig és la millor manera d'aprendre la llengua de la música. Quan vaig canviar la veu, ja uns 7 anys més tard, vaig continuar estudiant amb ell al conservatori i va ser un mestre increïble. Era un músic coneixedor dels més grans compositors del seu temps. Estudiant amb ell harmonia, em va aprendre a conèixer l'harmonia dels antics mestres com Bach, però també dels moderns mestres com George Gershwin. Me'n recorda perfectament els deures que em feia fer, com havia de fer una harmonització, fer una melodia sobre un baix, fer una harmonització sobre una melodia. Feines i maneres de treballar la composició musical que encara avui en dia em serveixen per l'ofici que faig. El seu mestratge va ser molt important. Ens va ajudar també el conjunt Néixer, que havíem format en aquests anys, a harmonitzar amb molta qualitat les músiques que tocaven. I va ser sempre un mestre per mi acollidor i que sempre et donava els millors consells. Quan vaig decidir de continuar la música, vaig tenir la sort, en aquell moment, en aquells anys, estem parlant de l'any 55, penso, no em voldria equivocar, en 1955, ell estava preparant el Rèquiem de Mozart. Jo un vespre que vaig anar a classe, no hi havia classe perquè estava assajant el Rèquiem de Mozart amb l'escola Cantorum que havia fundat i un quartet de cordes. Em vaig quedar sentat en un racó escoltant aquell assaig meravellós que em va marcar per tota la meva vida. Després de sentir aquest assaig, vaig sortir un dia que plovia, anava amb una gabardina, vaig fumar un cigarret, en aquella època estava de moda fumar els cigarrets als joves, i vaig estar donant voltes per Igualada durant 1 hora i mitja pensant què he viscut, què he passat aquí. I em vaig dir, m'agradaria ser músic perquè la música té aquesta capacitat tan meravellosa d'emocionar-nos. Sense dir-ho a ningú vaig estalviar uns quants diners, en aquella època jo treballava en una fàbrica, i em vaig anar un dia a Barcelona a comprar una avionçada. Tot això no hauria passat sense el mestre Just. I per això li estaria agraït tota la meva vida i penso que és un músic extraordinari, una persona d'una qualitat immensa, d'una generositat, d'una sensibilitat, i això, tots els que hem tingut contacte amb ell, el recordarem tota la seva vida. Gràcies.
labios no sonríe y es intenso mi dolor, que la más tierna ovejita del rebaño se perdió. Era blanca cual la nieve, era dulce su olor, y a mi vida apacentaba retozando con afán. En las horas de tristeza agachábase a mis pies y mis fichas compartía con su alegre cascabel. Siempre noble no dejaba mi callada pastoral y dormía sin recelo en mi lecho de pajar. Y a mis labios no sonríe y es intenso mi dolor, que la más tierna ovejita del rebaño se perdió. Era blanca cual la nieve, era dulce su valor, y a mi vida apacentaba retozando con afán. En las horas de tristeza agachábase a mis pies y mis fichas compartía con su alegre cascabel. Virgen Santa de la Sierra, pastor cielo celestial, haz que pronto la ovejita vuelva al nido del zagal. Hora dulce que el sol muere entre rosas de carmín, con la placidez augusta de un ensueño juvenil, con ensueño de un poeta que al dormir sin santa paz confiado espera el alma que sufrente ha de
forse in santa paz. Confiado espera el alma que sofriente ha de besar. Ahora incierta del valiente la autorada de fervor. Que el alma ironda enternece el corazón. Fervor que el alma inunda y enternece el corazón.
Against
Aquest dia
Prego.